Per què en les circumstàncies actuals és tan important, és tan necessari tirar endavant un pla per intervenir en els barris on s'acumulen les situacions de major dificultat? Ho és per raó de que un dels fenòmens als quals hem de fer front és l'increment de les desigualtats socials. Aquesta és una tendència que, com sabem, és general a tots els països del nostre entorn i ho és dissortadament amb molta força a Catalunya i a Barcelona. A la ciutat, aquest increment de les desigualtats es trasllada en el territori a través d'allò que anomenem la segregació urbana. Què és la segregació urbana? És aquell fenomen a través del qual grups socials diversos tendeixen a separar-se sobre l'espai en funció de la seva capacitat de triar lloc de residència. D'on ve aquesta capacitat de triar? Dels preus del sòl i l'habitatge d'un costat, del nostre nivell de renda de l'altre. Això fa que els grups socials menys afavorits tendeixin a veure's concentrats en els barris on hi ha més dèficits urbanístics, on l'habitatge és de pitjor qualitat, on hi ha, en termes generals, pitjors condicions de vida. I això fa que, per al fet de viure on visquin, aquesta població tingui encara pitjors condicions de vida. Òbviament, la manera d'intervenir sobre aquesta qüestió, la manera de tractar, de resoldre aquest problema és intervenir sobre les desigualtats, no? Evitant que la distància entre aquests d'aquí i aquests d'aquí sigui tan gran com és, no? Però en polítiques urbanes nosaltres podem tractar també de millorar les condicions. En quin sentit? Per evitar que les condicions de vida d'aquests d'aquí en els barris on viuen representin una barrera afegida a la desigualtat d'oportunitats i, per altra banda, perquè en assegurar, si volem dir així, el dret als serveis, el dret a l'espai públic, el dret a unes condicions de vida digna a totes les parts de la ciutat, fem que aquell mecanisme de segregació, aquell mecanisme de separació a través dels preus s'atemperi, es redueixi. Per això és tan important un pla d'actuació, d'intervenció en els barris. Quines han de ser les característiques d'aquest pla? De les diverses experiències que hem tingut a Europa, el programa Urban, a Catalunya, la llei de barris, ens han ensenyat que essencialment són quatre. La primera, que és necessari establir una gran transversalitat en les polítiques. Què vol dir això? Que no podem intervenir de manera sectorial sobre l'espai públic, sobre l'habitatge, sobre el comerç, sobre les qüestions socials, sobre el gènere, sinó que si volem incidir efectivament en un canvi de condicions de vida al barri, hem d'intervenir sobre tots aquests àmbits alhora. Primera, doncs, transversalitat. Segona, és molt necessari aconseguir una cooperació en l'interior de l'administració i entre les administracions. Això ja ho sabem que no és gaire fàcil, perquè les nostres administracions treballen de manera molt sectorial, l'Ajuntament mateix, la Generalitat, etc. Però per portar a terme polítiques d'aquest tipus cal un plantejament que, com dèiem, és transversal i que obliga la cooperació entre els serveis d'habitatge, els serveis d'urbanisme, els serveis de comerç, els serveis socials, els d'educació, etc. etc. I, a més, tant com es pugui, de col·laborar diversos nivells administratius. Els problemes dels barris de Barcelona no es poden resoldre només a dins de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona és gran i té molta potència, etc. etc. Però li anirà molt bé col·laborar amb els municipis veïns, posem per cas en l'àmbit de l'eix del Besòs, i òptimament seria estupendo de poder col·laborar també amb la Generalitat de Catalunya, amb el govern de l'Estat, amb les administracions europees. Tercera característica fonamental, la implicació dels veïns. Perquè un projecte vagi bé, perquè una intervenció en un barri vagi bé, els veïns no en poden ser simplement els destinataris. N'han de ser els protagonistes. I n'han de ser els protagonistes en una doble direcció. Primer, perquè en són, diguem-ne, aquells que decideixen allò que els hi vol fer. Aquesta és la primera. Segona, perquè és molt bo que es vegin implicats en el procés de transformació i gestió. Una de les poques coses bones que ha portat la crisi, com sabem, no, és aquesta florida d'iniciatives ciutadanes per tal de tractar de millorar les condicions de vida, de pal·liar els efectes de la crisi, etc. etc. Bé, aprofitem això. Aprofitem i impliquem profundament les polítiques de l'Ajuntament amb allò que ja estan fent els veïns.
I la darrera, el darrer tret, és que el darrer element, no, juntament el de la transversalitat, el tema de la cooperació interadministrativa, el de la implicació dels veïns, el quart és que hem de poder avaluar el que fem. És a dir, que aquesta és molt la feina del Consell Assessor del Pla de Barris. És a dir, no n'hi ha prou en tirar endavant iniciatives d'aquesta ambició, d'aquesta volada, sinó que, a més, hem de saber els recursos públics que hi posem, quins efectes tenen. Aquestes són les motivacions per les quals és necessari un pla de barris, aquests són els trets principals que aquest pla ha de tenir.